de la Maria Teresa Miró Alàix, doctora en Geografia i Història, en l'especialitat de Prehistòria, Història Antiga i Arqueologia. Va publicar una tesi en les monografies emporitanes sobre la ceràmi ceràmica àtica decorada del segle V i IV a Empúries. Ha estat cap dels serveis d'arqueologia de diferents parts del territori i, finalment, ara és la responsable cap del servei d'arqueologia i paleontologia de la Generalitat de Catalunya i ha dedicat una part important dels seus treballs a la investigació arqueològica sobre la importació justament de ceràmiques gregues en el territori del nord-est peninsular i específicament a Empúries, a Paralada, a Montjuïc, a Tarragona, a Serra de Daró, a Ullestret o al Coll del Moro de Gandesa. I, com us deia, en una nota que ella mateixa em va fer, Diu, a Catalunya hi ha com a mínim 120 jaciments arqueològics on s'han documentat vasos grecs relacionats amb el consum del vi des del segle VI abans de Crist. Tu mateixa. Sí. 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 Bon dia. Doncs... Uh... Jo us parlaré sobre com títol, sobre la presència i distribució dels vasos grecs pel consum del vi en els poblats ibèrics del nord-est peninsular. Eh, bueno, aquestes primeres diapositives, després de la fantàstica xerrada que ens ha, que ens ha fet la, la Paloma Cabrera sobre el, les formes dels vasos utilitzats en el consum del del vi, potser són una mica sobreres, però era una mica eh, amb el que ens trobarem després mostrar-vos, eh, sobretot en nivell del vernís negre, la gran panòplia de diferents tipus de... Sí, gràcies de diferents tipus de, de vasos que es eh, que s'havien fabricat en ceràmiques, en ceràmiques àtiques i dels quals en alguns casos poden exportar. Com després anirem veient, que és la la grandíssima tipologia de diferents tipus de, de copes, d'èssips, de, de craterisc. Eh, uh, a l'hora de la veritat, eh, uh, el conjunt de formes que ens anem trobant en els poblats ibèrics del, del nord-est peninsular eh, serà, una mica més, serà una mica més reduït. Uh, en aquest tipus, uh, en aquest quadre, uh, veiem una mica el que seria el conjunt tipus de la vaixella àtica que ens, que ens troben els poblats ibèrics. No sempre eh, es troben tots i, i, hi ha una gran diversitat també en funció del tipus... Després anirem, després anirem veient tota una sèrie de, de conjunts dels diferents, dels diferents poblats, però sí que és veritat que el, eh, el conjunt bàsic serien alguns poblats eh, trobar eh, algun tipus de cràter, alguns tipus de, de copes, sobretot molts cèssics, i també eh, en gran conjunt, tot, sobretot en la que serien ja les vaixelles de, de negre, tot el conjunt aquest de vols, escudelles, que acompanyarien el, que acompanyarien el servei. En alguns espais també el, dintre del poblat s'acompanyaria el conjunt amb les localitzacions de, les, de Senòqua, o les Gerres del Cerdí. Com ja han estat comentant una mica abans, eh, si bé part d'aquest conjunt seria el que en el món grec es disteniria en tot el que seria el, el simpòsiu, en el món dels poblats ibèrics no queda gens clar i segur, la més probablement és que no... La, la utilització de la vaixella no sigui la mateixa que s'utilitza en el que s'utilitza en el món grec. Sí que com, bueno, com han estat comentant, a banda dels usos posteriors que s'han documentat en, en vasos en alguns conjunts de necròpolis, moltes d'aquests, la majoria dels, dels vasos que veurem estan localitzats en poblats. La qual cosa indica que abans de destinar-los a un ús posterior, com seria el, el món de les urnes funeràries, en algun moment, en algun tipus d'utilització, tindrien dintre de la vida quotidiana. El que no, el que no està constatat és que se segueixin, seguissin els mateixos tipus de rituals com en el simposi grec. És a dir, les, els cràters no sempre, eh, potser no, no l'utilitzarien les barreges de l'aigua i, el, de i el vi i possiblement les copes sí que es destinarien en alguns en alguns tipus de, de rituals de, de, de consum de, del consum del vi. Per mostrar una mica la diferència entre el, aquesta petita reducció de les formes que, sem, que es trobarien en els poblats, en els poblats ibèrics, us he mostrat una mica la, la taula dels diferents tipus de, de formes i de vasos que s'ha localitzat, eh, en aquest cas en ceràmica de figures roges, a la ciutat d'Emporion. Eh, la ciutat d'Emporion, evidentment, és una ciutat, és una ciutat grega i eh, s'han localitzat eh, gairebé eh, tots els tipus de vasos eh, utilitzats en els utilitzats en el en el simposi, en el simposi grec. Tenim tot el conjunt dintre de tot el conjunt dels dels vasos destinats a al veure els diferents tipus de, de sílics o copes, tant les, de, tant les de peu alt com les de, com les de peu baix, les copes sèssifs, els cànters, els sèssifs el, i els rítons. Uh, també s'han documentat doncs, tot, uh, tipus de plats, plats de peix, i els diferents conjunts dels cràters en nivell de cràter, doncs s'han documentat cràters tant de, dels, difer, dels diferents tipus de cràters que van ser, que van sent vist, de, tant de columnes com de campana, com de calça com de volutes. També, també s'han documentat els estamnes, les pèlices, les àmfores, les sídries i, i les cenocos. en el que seria la vaixella de vernís negre, doncs aquí hi ha tota una varietat de, de formes de, localitzades també a la ciutat, a la ciutat d'Empòria. A nivell de, a la, a nivell de la distribució territorial, el que sí que us volia comentar és que bàsicament a eh, aquest conjunt de de punts, eh, està fet sobretot en llaciments que tenen ceràmiques, bàsicament de vaixella de taula, és a dir, en els llocs on s'han localitzat. tant ceràmiques, bàsicament, el el 90% eh ceràmiques sàtiques i també ceràmiques d'èpoques anteriors, com serien eh, ceràmiques jònies o ceràmiques de la de la Grècia de l'Est i també de, de, de la del de la zona de producció Massaliota, encaminada sobretot a la de taula. El que sí que no, no hem marcat són eh, diferents punts, tot i que en molts casos coincideixen, eh, on s'han localitzat tot el que serien les eh, diferents tipus de les anfores de transport. Eh, perquè, bueno, el meu tema bàsicament és la, la cermicàtica i, i sí que hem anat localitzant punts on s'han localitzat jaciments eh, en vasos destinats al consum del vi, que és del que venia a parlar. Possiblement n'hi hagi hagués algun que no estigui oh, potser algun el trobareu falta que no estigui recollit i també hi ha altres punts on eh, en aquest moment no estan posats en el mapa perquè el, el, els diferents, els escadossers fragments que s'havien localitzat, correspondrien a formes de vasos eh, grecs, però que no estan destinats específicament eh, relacionats amb el consum del vi, com podrien ser les, les lecànides, els lècids, etc. Tot i que eh, sí que s'ha de dir que el 90% de la vaixella àtica localitzada en els poblats ibèrics eh, està relacionada amb amb el consum del vi. Eh, perquè si ja és difícil de comprovar eh, que la utilització d'aquests vasos poguessin tenir la mateixa utilitat, servissin pels mateixos tipus que, eh, que que en origen, que a Atenes són les altres ciutats gregues, eh, la destinació dels altres diferents tipus de vasos, com les de Càlnides, que són les les per vasos de tocador eh, femenins o les, els diferents vasos de perfum com les lècids poguessin tenir aquí eh, una utilitat eh, extrapolable a la, que, a la que hi hauria en el món, en el món grec. A nivell de distribució, eh, com podem veure aquí, hi ha una sèrie de focus on hi ha una més alta concentració de, de llaciments amb eh, amb vasos, amb vasos grecs. En primer lloc, eh, caldria destacar tota la zona de l'Empordà, que vincula al voltant de les eh, d'Emporion i de l'altra ciutat, de l'altra ciutat grega, de Roses, de la qual tenim menys, menys dades que la de que la d'Empúries, on eh, la seva proximitat fa que es puguin s'hagin localitzat moltes més molta més quantitat de vasos. O sigui, no, o sigui, no és banal que els, després d'Empúries el segon llaciment on s'ha localitzat més vaixella àtica doncs sigui, sigui, na, sigui el poblat d'Ullestret, situat relativament, relativament a la vora. Mm després de la, tota la zona de tota la zona dels, dels sindiquetes hi ha un diferent eh, la zona la zona costanera on es van localitzant diferents eh, els diferents punts eh, relacionat amb tot el que seria la navegació en el món antic, la navegació de cabotatge, els punts de, de mercadeig. I després, com podem veure, hi ha dues zones amb una concentració bastant bastant gran de de jaciments en ceràmica grega que seria sobretot sols els jaciments al voltant a la zona Laietana en el qual com veurem més tard destaca destaquen dos dos volats un el que seria el Montjuïc eh, on hi hauria un centre de distribució de, de cereals de mercaderies eh, força important. I després també una altra concentració de llaciments en molts poblats i en molta concentració de localització de troballes a la zona de la Cossetània, on hi ha el, els llaciments importants serien el, el, poblat ibèric de la ciutat de Tarragona i d'altres llaciments com, com, que veurem, com Calafell o Macies de Sant Miquel, tot i que aquest eh, hauria de ser un dels jaciments importants de l'Ara Cossetana, però encara està molt poc, molt poc excavat i tenim, dir, tenim molt poques dades. A nivell de la penetració cap a, cap a l'interior, eh, es coneixen ja penetracions i localitzacions d'importacions de ceràmiques gregues relacionats amb el consum del vi en zones ja interiors, és a dir, un dels vasos grecs eh, més antics és una copa Uh, de mitjans del segle VI de l'escenari càntic de, de Barnis negre a Puig a, a Manresa. I això ja veu que van seguint o sigui, totes per totes la, la penetració cap a l'interior per, per les vies fluvials i després uh, s'estenen també uh, amb bastanta profusió en tot el que seria l'àrea largueta i finalment tot un conjunt de llaciments a la zona de l'Alsiarcabons que com podeu veure en el mapa eh estan distribuïts uniformament al llarg de tot el curs de tot el curs del riu del riu Ebre. Ara passarem una mica a diferents eh conjunts de de materials eh en diferents yaciments. Tot i que no és un poblat ibèric, eh, una petita mostra de les ceràmiques de, de la ciutat de, de Rode, on també pues, hi havia pues, aquests eh, conjunts de, de les copes, les cràteres, aquesta de barnes negra, i, i d'un nàssif. Ah, com comentava abans, eh, després d'Emporion, el jaciment on s'ha localitzat més ceràmica més ceràmica grega és la ciutat d'Ullestret amb els seus dos nuclis el que seria les excavacions entre del Puig de Sant Andreu i les de l'illa d'en Reixac i després també tot i que ja no és poblat s'han també localitzat moltíssim material a la necròpolis de, de Serra de Daró relacionada amb aquest món. Així podem veure una mica la diferència entre els poblats i les necròpolis. A Ullestret eh, hi ha documentat material ja des de llancs ja del segle VI-C, ceràmiques, ceràmiques iònies, hi tenim un olpe ioni, les copes eh, B2, i després eh, tots els materials hi ha de ceràmiques de, de, figures, de figures negres, eh, sobretot a nivell en conjunt de copes i tots els materials de conjunts de figures negres d'aquestes de, copes de, dels pintors del taller d'Aimont de, de que serien a ja finals del segle VI, principis del segle V, dels quals també hi ha empúries, hi ha representada una quantitat, una quantitat notable d'aquest material. Dir, si ens fixem en els tipus de, de pintors i de, tip, de diferents materials, eh, es veu un paral·lelisme molt, molt estret entre la, el material localitzat a, a Ull Estret i el que s'ha anat localitzant a, a Emporion. A nivell de conjunts, eh, ja passant al segle, segle V, tindríem els conjunts eh, de les grans cràteres. Aquestes són cràteres procedents del, del poblat. Eh, després ja hi ha... com aquí. Eh, volia assenyalar, però no. Hi ha craterisc de ceràmiques ja de més de segle, de segle IV. Eh, trobem, trobem enòquas, trobem ascos, és a dir, hi ha... Eh, o sigui, jo havies tret ja ha un repertori de, de vasos molt, molt complet que, tot i que no es troben totes les, tantes formes com en, les, com en la ciutat d'Emporion, s'assemblaria assembla, bastant al tipus de repertori. I seria tot un conjunt de, de les diferents tipus de, de copes, tant en figura roges com en vernís negre, les, les copes de peu alt, copes de peu baix, eh, sílix, copa sèssif, eh, un bolsal, eh, seria... aquí i després un conjunt sobretot eh molt nombrós de dels dels èssips, tant del segle V com el segle IV i en el en figures roges o en negre o en en els el, en les decoracions d'aquesta ceràmica sobrepintada amb garnaldes del, del tipus Sant Valentí, en les quals també eh, s'han documentat doncs, eh, diferents cànters. En el conjunt de la necròpolis, eh, de, aquí hi ha una petita mostra de, del que serien també doncs, eh, una glaux, una mica reclamada pel tipus, una copa una inocua i una, i una petita cràtera, això, quan comentàveu abans de les mides de les cràteres quan de la Palma, aquesta és una cràtera realment de dimensions molt, molt petitona, i eh, això transforma una mica el, el que us podia comentar abans, no? és a dir, eh, de l'ús quotidià que hem trobat tot aquell, tota, aquella, tota altra ceràmica que estava documentada, localitzada en els nivells de, d'amortització de les habitacions del, del poblat, també després, eh, en, un, en el moment de donar sepultura, doncs, se reutilitzen part de tots aquells vasos, eh, tant eh, alguns eh, com a, poden tenir utilització com alguna de les cràteres com a, urna, com a urna funerària o simplement com a acompanyament en, en tot el que seria el dipòsit, el dipòsit funerari. A uh, un altre llaciment de l'Empordà, on també s'han localitzat eh, uh, ceràmiques gregues tan important, seria Mascastella Castellà de Puntós, i també doncs, es localitza el conjunt de cràtera, copa i diferents tipus de, de copes i èssips. De, tant en vernís negre com en figures rolles i fins i tot també en eh, figures negres. A la a Saus, a Camallera, doncs també hi ha tota una, una localització. Aquí també des de, des de, segles, des de segles VI, les ceràmiques que està dient més a la vostra dreta serien eh, doncs, eh ceràmiques, ceràmiques jònies i després hi ha tot el, el conjunt representatiu, més representatiu de ceràmiques de, de vernís negre, corresponent el, amb, les, amb les copes, amb aquest, amb aquest llavi exvessat, que es trobaríem a l'esquerra. A a també doncs, pues, ceràmiques de, de Sant Valentí, Èssips... Eh, uh, una cosa que, bueno, abans no he comentat, eh, uh, comparat amb altres amb altres zones de la península ibèrica, com per exemple Andalusia, aquí en, la, en el nord-est potser hi arriben moltes més importacions de d'èssips que, de, que de copes. És a dir, eh, sigui, en, el, en els jaciments, d'Andalusia hi ha moltíssima localització de, de copes i aquí, en, en, sobretot en ceràmica de figura roja, en proporció eh, s'han localitzat moltíssims més, moltíssims més èssims que, que copes. Uh, altre, bueno, seguint el, el, recorregut dels llaciments, a uh, Mas i Cari d'Empordà també hi ha ceràmiques, bàsicament aquí serien ceràmiques iònies, també algun petit vol ja de, del segle IV, vull dir que i el cèssif aquest típic, que seria l'esifàtic del segle, del segle IV, a Oliveta Viladamat, al Camp de l'Illa de Viladamat, eh, també ceràmiques, copes en figures, en figures negres, i després, eh, ja d'època més avançada, els cèssifs aquests de, en decoració sobrepintada, eh, un, l'altra volta. El... Ah, repetint una mica. eh, també, és a dir, eh, bàsicament la ceràmica serien eh, copes de vernis negre, ai, de figures roges, i tot aquest, aquest conjunt de vols, de vols i escudelles ja de segle, de segle IV, amb les decoracions de les, les palmetes la, i la rodeta a Sant Sebastià de la Guàrdia pel Freud tornem a trobar a uh, cràteres i el conjunt de, de copes de Esif, copa i, i, les, i les pàteres i a Sant Julià de Ramis uh, també des de les ceràmiques jònies fins tot el conjunt de, de de, de copa i d'èssit. De, Eh, uh, he anat passant alguns per veure una mica de, a nivell testimonial en alguns, en alguns llaciments també del Puig de la Creueta només s'han localitzat simplement el que serien algun fragment de, de copa Mas Castell de Porqueres també aquestes copes de, de, barnis, de barnis negre aquí a la, a la Torre dels Encantats d'Arenys de, de Mar. A Borriac ja seria un altre dels llaciments importants, aquí ja passem de tot el que seria l'àrea dels sindiquetes cap a l'àrea laietana, ja en algun dels llaciments anteriors. Un dels llaciments importants de la zona laietana és, és Borriac, a Cabrera de Mar, a Borriac es localitza ja ceràmica de, des de fi, mitjans del segle VI amb aquestes, aquests materials de, de ceràmica de figures negres i després tot aquest conjunt de, de vasos per veure, copes i copes èssims i també un conjunt de, també un fragment d'una cràtera eh, marcant una mica el, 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 que és el, el, conjunt, el conjunt tipus localitzat en els, en els jaciments de, del nord-est. Les sitges del port de Montjuïc de Barcelona, com us he comentat abans, juntament amb Borriac, són els dos, els dos centres de, de primer ordre de l'àrea la, lletana. aquí es troba tant a nivell de ceràmica grega com d'altres tipus d'importacions un conjunt de, de materials molt molt notable, molt, amb, molt, eh, amb moltíssims tipus diferents d'importacions, eh, que ens acostaria molt amb molts tipus d'importacions de les que es troben a, a la ciutat de, la ciutat d'Empúries. Aquí eh, tenim vasos per veure ja des de, des de segle, des de segle VI, amb aquests fragments, aquesta copeta de figures, de figures negres del, del pintor d'Aimon, de, de eh, vasos per veure de figures roges i també ceràmica, ceràmica púlia, com amb aquesta petita imatge d'aquest sàtir. Aquest ja seria de, de, segle, de segle IV. Aquí una mica de conjunt, com podeu veure, hi ha molta profusió diferent de, de formes. Aquí també, vull dir, molts, molts tot el conjunt ceràmica és de vernís negre, de, no només hi ha de les dos tipus grossos de, dels, dels vols del que serien, bueno, amb la terminologia antiga de l'Amboia, el que seria l'Amboia 21 i l'Amboia 22, que serien els dos vols grans, el de vol de vora rentrant i de vora sortint, sinó tots tot els diferents petits les formes de d'escudelleretes, de, de, vols, de vols petits, que ens marquen la, aquesta gran diferència de formes i aquest conjunt que de passa bastant al que es poden anar trobant amb d'altres en d'altres jaciments pues doncs marca un dels punts de d'importància de d'importància de la zona a partir de la de la tots aquests materials, de, de fet bàsicament, provenen de l'amortització de, de grans sitges d'emmagatzematge de gra estarien relacionades amb el, amb el, amb el poblat del qual pràcticament encara no, no sà, sabem què estaria allà, però s'han localitzat molt poques, molt poques, estru, molt poques estructures. Uh, un altre llaciment on hi ha molta diferenciació de, de tipologia de vasos destinats al consum del vi seria que no li Sant Ranyola del, del Vallès, on també trobaríem doncs, els, els cèssips, les copes de figures de figures roges, els bols de ceràmica de ceràmica de barnis negre, eh, plats de plats de peix, unes cràteres de cràteres de columnes, eh, de fet eh, n'hi ha de cràteres de columnes a banda de, de les d'Empúries se n'han documentat, crec que en aquest llaciment i no... En aquest, possiblement, a, possiblement no hi ha estret, vull dir, és un tipus de... És un tipus de que arriba a... De mani, a no, no hi ha una presència molt constatada en els, en els llaciments del, del nord-est, en el qual també eh, marcaria que és un punt on on es localitzen iaciments, també hi ha enoques, i ha els vols, vull dir, seria un altre dels iaciments on hi ha tota la, tota la planòplia del, de, la vaixella, del, de la vaixella tipus del, de taula de ceràmica àtica. A la penya del Moro de Sant Lluís d'Esbern, eh, també dintre de l'àrea Laietana, hi ha una del un petit fragment de, de ceràmica de les copes de, de, de bandes de, de petits mestres, ceràmiques del segle IV, del segle V, justament un petit tetbol i les ceràmiques de, de vernís negre. Aquí, en principi, bàsicament, tot el repertori del llaciment consistiria en cop, copes i, copes i vols. No, no recordo si hi havia cap localització de cap, de cap cràter. Després també eh, bueno, aquesta si més si us passa una mica la, cap a l'interior eh, en tot el, el turó Gran Caldes de Montbui ja en la zona dels, dels seus estants a l'esquerda després cap a Miquel, d'estar Miquel de Sorba. Al turó del Montgrós al Bruy tornem a trobar també el conjunt de cràters, copes, aquí van bueno, aquí una copa èssic, decorada amb figures roges, uh, un altre cater, uh, un assif, els vols de de vernís, de vernís negre i uh, adrentar-nos ja cap a l'àrea cossetana al poblat eh, de les Tuixoneres, eh, l'Hort de Parc, a Calafell, el que seria, bueno, ara coneixem més com la, ciutadella ibèrica de Calafell. Aquí és un llaciment que està excavat en bona part, vull dir, no en la seva totalitat, però pràcticament sencer, on també s'han localitzat un bon conjunt, eh, també amb el conjunt de Crater, els èssips, les escudelles, les copes de, de figures roges, eh, uh, en tota, de, tota la cronologia, des del segle V fins al segle VI, fins i tot bueno, hi ha un exemple, la primera d'ella, de les copes més antigues de finals del VI, principis de sec, del segle del una, les que coneixem com les, les que són, seran copes de, de, peu, de peu alt. Uh, de Ro també s'ha localitzat un, un, una copa de vernís negre eh, en diferents bueno, aquests llaciments. Els, els de Sant Miquel comentava, seria un dels nuclis grans, però aquí eh, faltaria excavar, però també hi ha localitzada ceràmica jònia, ceràmica de figures, de figures roges. Un altre conjunt que també s'ha excavat força i on també hi ha un, un conjunt important eh, amb totes els diferents tipus de, de Bassos seria la, seria la ciutat d'Aulèrdula, on també pos doncs, localitzaria tot aquest conjunt de, de copes de figures roges, totes les vols i escudelles de vernis negre, copes èssifs, i aquí també una mica de, bueno, el conjunt dels, dels dibuixos de, del, material, del material localitzat. A les guàrdies del Vendrell pues, també es va localitzar un altre fragment de, cat, de cràtera, eh, més copes eh, a tota la zona del Penedès, i aquesta seria una de les copes antigues eh, de figures roges de, localitzada al llaçament de la vinya del Pau a Vilafranca del, del Penedès, més a eh, l'argilera de Calafell, també un petit craterisc, i el conjunt una cràter, els conjunts típics de, dels vols, i a la, la ciutat de Tarragona, que seria l'altre nucli important de la zona cosetana, el, per les excavacions, tot i que és difícil, perquè bueno, dintre de la ciutat de Tarragona, com vosaltres sabeu, que està ocupada per la ciutat actual, s'han doncs, hagut d'anar fent diferents excavacions en, diferents solars, però bueno, s'ha pogut documentar en la zona, a la zona baixa de la ciutat, a la zona portuària, tot el, eh, diferents àmbits del que seria l'òpidum ibèric, on també s'ha doncs, eh, eh documentat una profusa eh, diferenciació de, de formes, també amb, amb cràters, amb, amb bols, amb copes i en bols sols, hi ha ja ceràmica de... Hi ha ja poca, però també hi ha ja ceràmica de figures negres, és a dir, seria un jaciment que ja començaria a finals del segle, finals del segle VI. -C. Aleshores, sense d'entrar dintre de l'àrea cosetana cap a l'interior, el vilada de, de baix, doncs també S'han documentat nivells amb, amb ceràmiques, amb copes i vols, bàsicament. I després bueno, altres exemples de copes i una cràtera de llaciments de llaciments de l'àrea de l'àrea cosetana. Uh, si ja ens adentrem cap a Terres i l'Argetes uh, ja podem veure que ja des del de segle VI uh, es van començant les uh, produccions de, de ceràmica àtica amb bueno, fragment d d un fragment d'una àmfora i una, un dels vassos de, de peu alt amb la zona del, de Solsona amb materials més antics, amb de ceràmiques, ceràmiques jònies, els càntars de, de Sant Valentí de segle, finals del segle V, i el molí de l'Espígol de Tornabous, és un altre dels jaciments import, importants de la zona, on també hi ha un, un, ampli, un ampli ventall tota, sobretot de ceràmiques de, de vernís negre, també s'han documentat algunes copes i vasos de figures roges i aquí un, un element que, és, que seria aquesta copa en forma de peus i un vas plàstic també seria per veure, per veure o entre un ascos i un vas plàstic, Uh, també de finals de, de, ceràmica àtica a finals del segle, del segle IV. Uh, més copes uh, dels vilars d'Arbeca, el tossal de les tenalles de, de Sidamont, també el mateix conjunt, sobretot en ceràmiques d'escudelles de vernis negre, a les roques de Sant Formatge, on hi ha, també hi ha des de les, les de ceràmica jònia fins tot el conjunt d'escudelles de vernis negre, més copes de tota la zona i l'argeta, i en el, finalment eh, baixaríem ja cap a, cap a l'Ela amb els jaciments eh, excavats eh, al, al Bordissal, copes, el castellet de la Roca Roja de Benifallet amb ceràmiques jònies i un que el castellet de, de Banyoles de Tibissa, copes del tossal del Moro de Pinyeres, ceràmiques de figures negres, també altres conjunts de vasos per veure el canà i un dels, de les copes antigues de, de la llacera i del coi del Moro de la, de la Serra d'Almos. Eh, tot aquest conjunt de llaciments, bueno, era una mica per, eh, per veure la, com, eh, com, us, com, es pot representar com el començament que us havia comentat dels conjunts típics de, de les del consum de, del consum de vi. És a dir, bàsicament, eh, la majoria, com hem pogut veure, eh, consisteixen sobretot en copes i escudelles i en alguns dels casos s'han doncs, recuperat també tots els cràters. El, el que s'haurà d'anar esprinant amb el, amb el temps i amb tot el conjunt és comprovar realment en quins tipus de de rituals, de la vida quotidiana, doncs es podien utilitzar tot aquest, tots, aquests, tots aquests vasos, perquè sí que sembla bastant evident que no no s'utilitzarien, no, eh, no se seguirien les normes, les normes pròpies del, del, simposi, del simposi grec. I bé, fins aquí. Moltes gràcies. moltes gràcies i acabem el matí amb la conferència de Daniel López que ens parlarà del projecte d'intervenció a la font de la Canya i que ha desplegat la seva activitat sobretot en l'estudi de les llavors i en aquest àmbit té una llarga trajectòria a nivell nacional i internacional i a part d'haver dirigit per tant diversos projectes de recerca en jaciments protohistòrics té aquesta presència en l'àmbit internacional pel coneixement específic de totes les matèries vinculades amb la carpologia. I per altra banda, assenyalar que el Daniel López, en un context especialment eh, complicat per l'accés a la activitat docent i acadèmica convencional, don's ha explorat camins cooperatius del món de l'empresa sense finalitat lucrativa, però buscant una nova manera de veure l'arqueologia fora dels àmbits convencionals.